El secret. Acabant Club 21, sempre volem saber el secret de les nostres ments inquietes. Volem saber el vostre secret. Volem que ens expliqueu el vostre secret. Què vol dir un secret de la ment inquieta? Vol dir el vostre valor principal o els vostres valors principals. Tota persona té un valor principal o uns quants valors, una cadena de valors. Vull saber quins són els vostres, en definitiva, com us perceben, com sou, la vostra personalitat. Per exemple, el Giovanni Di Lorenzi, que és administrador i representant a tot Espanya en aquest Doctor Shop, d'aquesta fantàstica idea, molt èxit, per cert, que estan comercialitzant tots els productes mèdics i sanitaris. Giovanni, el teu secret, els teus valors principals, allò que diries que et caracteritza. Mi valor principal, sinceramente, es la amistad. Yo tengo bastante amigos, conocidos demasiados. Amigos tengo unos cuantos y son amigos de toda la vida. Es decir, son amigos que, bueno, yo llevo aquí 30 años, muchos son italianos, compañeros del colegio, compañeros de la universidad, que a lo mejor nos vemos una vez al año, pero cuando nos vemos es como si nos hubiéramos dejado el día antes. Y yo sé que por esta relación que nos une, en cualquier momento yo necesite algo de ellos, no hace falta ni que se los pido, porque vienen ells. Per tant, el valor de l'amistat. Per a mi sí. El valor de l'amistat, sí. Claríssim, com a lligam humà i com a lligam que dura en el temps i que té un valor importantíssim. Sí. Jordi Vidal, de Liberri, el teu valor o valors, el teu secret o secrets, Jordi? Bueno, evidentment, pues, l'amistat crec que és un valor molt necessari, com ha comentat el Giovanni, però bueno, per comentar algun altre, jo crec que és molt important el compromís, no? Compromís. Quan comences un projecte, quan entres en una nova empresa, quan tens un fill, sí. En qualsevol moment de la vida, no? Ser molt compromès a fer les coses ben fetes, a acabar les coses, a no deixar de banda els teus socis, els teus jefes... Allò que has promès, allò que has dit que faries, fer-ho. Exactament, jo crec que és un valor superimportant perquè les coses funcionin, no? Al final els dos esteu parlant de constància. Tenir un bon amic al llarg del temps és constància i fer allò que dius que has fet, allò que dius que faràs també és constància, és acabar les coses. És no deixar les coses a mitges. Gràcies per ser com sou i bon Club 21. Un plaer. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Bona nit. Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4.